Arribem a una escola on en tots els indrets es respira literatura. No pot ser d'una altra manera, ja que aquest és l'eix central del projecte educatiu del Francesc Aldea de Terrassa. Una metodologia educativa que implica tota l'escola i que també té com a objectiu fer partícips a tota la comunitat educativa. Però abans de desgranar quines activitats literàries es desenvolupen a les classes, coneixem les raons que van propiciar un canvi que ha modificat de forma radical el projecte educatiu. Nosaltres abans fèiem activitats, les típiques que es fan a totes les escoles per treballar la llengua, no? Doncs activitats sistemàtiques de comprensió lectora, lectura, dictats, etc. Llavors, fa 6 cursos va arribar a les Reyes de l'escola una mestra especialista en literatura infantil i juvenil, i quan va estar davant del seu grup classe, ella es va adonar de les mancances, sobretot en el coneixement de llibres dels nens. Jo vaig arribar aquí ara fa 6 anys ja, i em va tocar una tutoria, un grup que va quedar així com, bueno, la que vingui, no, interina, vull dir, i em va tocar aquell grup, i el perquè del projecte, que ara és un projecte, però va començar amb una intervenció educativa en un grup, era veure que aquells nanos que ho tenien tot, doncs eren nanos amb una expressió en llengua catalana i castellana, però sobretot catalana, molt, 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 amb moltes mancances, encara hi havia molta gesticulació a tercer de primària. Era un grup que el primer que vaig dir, digueu-me com us dieu, allò el primer dia que coneixes els teus nens, com us dieu, alguna cosa que us encanti fer i un llibre preferit. No hi havia. Llavors ell ens va proposar, l'equip directiu, que hi havia en aquell moment, ens va proposar la possibilitat de treballar a partir de fer aquest canvi metodològic. A nosaltres ens va semblar bé perquè ja feia temps que buscàvem altres maneres de treballar i no ens acabàvem de sortir perquè la nostra formació no arribava més, i llavors ho vam posar en pràctica. Un dels objectius del desenvolupament d'aquest projecte educatiu és potenciar la literatura a l'escola i que els alumnes tinguin gust per la lectura. Amb aquesta premissa es potencia la lectura com a activitat principal, però alhora es creen noves dinàmiques educatives amb la literatura com a protagonista principal. I llavors, el so d'una trompeta va travessar el bosc. Ara diem que és la família, però no. Després són amics. El gos no és família, el llop, i el llop tindrà gana. Era un gos, però què li passava? Que volia ser un llop. Volia ser un llop. La lectura i com dinamitzar la lectura a l'escola, com formar lectors literaris, era una tasca pendent que no s'havia abordat, que simplement no era ni en contra, era simplement que no s'havia abordat aquest contingut de dir com ens plantegem nosaltres que el pas per la nostra escola creï lectors. I jo vaig pensar que si volia que escrivissin millor i entenguessin i parlessin millor, havíem de començar per algun lloc, i la manera va ser llegint. Ho intentem, sobretot que les activitats siguin molt funcionals i sobretot comunicatives, sobretot intentem potenciar molt tot el tema del gust per llegir, ja heu vist que tot està impregnat de literatura per tot arreu, i el que més ens importa també és aconseguir que la lectura traspassi les parets de l'escola. Teix, pastís, visualitza. Quines són les activitats que es realitzen a les aules del Francesc Aldea? Els mestres ens expliquen com els seus alumnes es converteixen en autèntics protagonistes del seu aprenentatge. L'activitat consisteix en que una setmana abans de que el nen faci l'expliqui el seu conte, s'avisa a la família de que el seu fill serà el protagonista lector la següent setmana. Una vegada aquí, els dijous, per exemple, a P4, el nen s'asseu davant de tota la classe i explica a ell el seu conte. Estava supercontent. Ja està sopant. M'ha tocat tot el conte. Amb la Lia s'ha agradat. Mira. Pels nens és un dia molt important, els dies que ells presenten a la resta un àlbum que a part tenen a casa seva, que per tant comparteixen amb els nens aquí. Per ells és un dia molt important. Nosaltres a primària, una de les activitats que més potenciem als matins, a primera hora, quan arriben els nens, de 9 a 9 i quart, doncs seuen en rotllana, en el seu espai que es diu recol·lector, que ells mateixos a principi de curs decoren i posen com volen, i normalment llegim de manera individual o per parelles. El préstec consisteix doncs, en que setmanalment els nens s'enduen una novel·la i un àlbum il·lustrat a casa per llegir diàriament, i a la setmana següent, quan el retornen, doncs, creem un debat i un comentari sobre el llibre o els llibres que ells s'han llegit. Llavors ens proposen a la resta de la classe i ens comenten doncs, les seves opinions. Una història molt estranya, però a la vegada molt impactant.
Realment és un llibre que et fa pensar. Per tant, no ens podem quedar amb l'ús superficial i amb l'anècdota. És un llibre que té un missatge una mica profund. Hi ha molts llibres que el text és molt senzill, però si vols endinsar-te, costa molt d'entendre. Entre les parets del Francesc Aldea, durant tot el curs escolar, es respira literatura. No solament es realitzen activitats diàries o rutinàries, sinó que totes les matèries queden emmarcades entorn a aquesta temàtica. Una tasca que vol deixar un rastre en els alumnes que passen per les aules d'aquesta escola. L'escola gira entorn del projecte de lectura, llavors treballem la lectura de moltes maneres. Una de les maneres és com a rutina diària fent aquesta lectura als matins, una altra manera és fent projectes de literatura a les àrees de llengua, també impliquem a les famílies en el racó punt de llibres als matins, també fem activitats puntuals als dies de festivitat, com pot ser Carnestoltes, que tota l'escola gira entorn un llibre, o Sant Jordi, que convidem autors, o fem jocs florals i els nens presenten els seus textos. Vull dir que tot el nostre treball gira entorn la literatura. El pas per la nostra escola dels nostres alumnes sigui el record d'un lloc on la lectura hi ha estat molt present i on ells han tingut gust per llegir, on la lectura ha sigut una cosa per compartir, per socialitzar i on no és, no?, de dir, no pretenem que el pas per la nostra escola generi alumnes o ajudi a crear alumnes savis o erudits de la literatura, sinó alumnes que a partir de la literatura han pensat en ells, en el seu món, en altres mons possibles, que han sigut més crítics, que la lectura ens ajuda a créixer, a compartir. L'endemà feia molt vent. Ha sortit un cuc. Els alumnes del Francesc Aldea milloren les seves competències acadèmiques gràcies a situar la literatura com a eix educatiu. Els nens i nenes assoleixen un bagatge literari molt ample, però al mateix temps traslladen tots aquests aprenentatges a diferents àmbits de l'educació aconseguint uns bons resultats. Els nens que jo tinc ara mateix es nota moltíssim aquest treball de la lectura. Aquests nens estan a tercer de primària i són capaços de valorar els llibres parlant literàriament, és a dir, utilitzant vocabulari propi, el protagonista, l'antagonista, el final obert. Des de l'escola pensem que a partir de la lectura poden tenir accés a molts altres aprenentatges. Que si tu tens una bona competència lectora, després et resultarà molt més fàcil comprendre un text de naturals o de qualsevol altra assignatura. Els nens parlen sobre llibres, parlen sobre autors, sobre il·lustradors, amb una facilitat i amb una fluïdesa que si no ho tinguessin a l'abast i no ho tinguessin i ho visquessin en el dia a dia seria impossible que ho poguessin fer. Això es trasllada, vull dir, la lectura, la literatura, es trasllada a tots els àmbits de l'educació. La lectura és la base de molts aprenentatges que es realitzen més tard a l'escola, que a partir d'una lectura competent els nens poden entendre millor els significats, poden reflexionar, poden parlar millor, poden escriure millor i, per tant, això els ajuda a la resta. Els resultats que hem tingut, tant a nivell de proves de competències bàsiques com a nivell de proves d'avaluació interna que fem cada any nosaltres, ens han demostrat que aquesta metodologia funciona. Què és més, que pels nostres alumnes que tenim, que a les aules tenim tanta diversitat, a vora d'un 25% de diversitat significativa, és una metodologia molt adequada, perquè ens permet aproximar-nos molt a la necessitat de cada nen. Els mestres volen que amb aquest projecte surti beneficiada tota la comunitat educativa. Per tant, organitzen tallers que impliquen els pares i mares amb els alumnes de l'escola i els fan partícips de l'educació dels nens i nenes. Al·lucinat. Per nosaltres és molt important que la vivència de lectura formi molt part de la comunitat, no? Per això que els pares vinguin a llegir els matins, que els llibres vagin a casa i tornin, que siguin tipus de llibres que permetin compartir-los, per tant, que la lectura sigui una vivència comunitària, que tota la comunitat hi estigui implicada. Considero que té beneficis pels nens molt importants, inclús per la gent que col·laborem també, no? Perquè ens implica una mica amb l'escola, inclús amb la societat, no? El fet de ser una mica solidaris amb els nens i proporcionar-los una eina que, bueno, que durant la seva vida els anirà molt bé.
Nosaltres en aquesta escola tot el tema de potenciació de la cohesió social, de la participació de les famílies, ens importa molt, ens interessa molt i és un dels aspectes que tenim més deficitaris, no, podríem dir. Llavors vam decidir aquest curs implementar aquesta activitat de manera que les famílies de tota l'escola, no només dels alumnes que surten a llegir, sinó que poden venir a llegir amb els nens, qualsevol pare de l'escola pot venir a llegir, i s'impliquessin més en les activitats ordinàries del centre. A l'escola Francesc Aldea de Terrassa, literatura i educació s'han donat la mà per despertar en els alumnes el gust per la lectura i treure'n profit en tota la seva etapa educativa. En aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.